de la modificació de l'ordenança municipal per la instal·lació de terrasses. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. El que portem a consideració d'aquest plenari és una modificació de l'ordenança municipal de la instal·lació de terrasses al municipi d'Olot. Principalment, i per no repassar tots els articles que es proposa modificar o fins i tot afegir, que ja els tenen a la seva disposició, jo ho separaria sobretot en dos grans blocs. Per una banda, tenim la consolidació del que serien les ocupacions en forma de terrassa dels espais de degustació i, a més, una millor adaptació a situacions com les que malauradament hem viscut des del passat mes de març. I, per altra banda, seria la incorporació d'un nou capítol, del capítol 8, que fa referència als criteris específics de la instal·lació de terrasses en l'àmbit del PIAM del nucli antic. Per tant, en el primer d'aquests blocs, el que és la consolidació d'aquestes terrasses dels espais de degustació, recordaran que aquesta és una iniciativa que també va sortir en l'equip de treball que es va crear, on hi participaven tots els grups municipals d'aquest consistori. De moment hi havia una aplicació que era temporal, s'acabava o se'ns acaba aquest final d'any. La valoració que se'n fa des de totes les parts és molt positiva i, per tant, el que proposem és incorporar a l'ordenança la consolidació perquè aquests establiments, recordaran que són comerços, el que fan són establiments comercials que fan una elaboració artesanal dels seus productes, doncs puguin gaudir també d'una ocupació de via pública en forma de terrassa. Aquest seria un dels primers blocs, més enllà d'aquesta bona adaptació que ens pot permetre en casos de pandèmia com els que hem viscut, de restriccions, i per tant ajudar uns sectors que hem vist que ho necessiten per la recuperació econòmica. I per altra banda hi ha la incorporació d'aquest capítol 8, d'aquests criteris específics per la instal·lació de terrasses en l'àmbit del PIAM del nucli antic, que també hi hauria dues branques principals. Per una banda hi hauria un aspecte més lligat al mobiliari. Pensem que aquest mobiliari ha d'anar lligat a l'estètica, al caràcter que recullen ja els projectes que s'integren dins el pla d'actuacions de places del nucli antic, places o actuacions que ja s'han començat a millorar, com pot ser la del Conill, pròximament també amb actuacions a la plaça del Carme i les que vindran pròximament. I, per tant, el mobiliari que instal·lin aquestes terrasses ha d'anar en consonància a tots aquests projectes. Això per una banda, i per l'altra, el que pensem és que cal posar en valor la qualitat de l'oferta gastronòmica que trobem en l'àmbit del PIAM del nucli antic, reforçar-lo i, per tant, la proposta és que la concessió d'aquesta ocupació de la via pública, d'un espai públic, per un ús privatiu que pot ser de qualsevol activitat de restauració, vagi lligada a que treballi en productes de qualitat, en productes de proximitat i, en definitiva, que tingui una oferta gastronòmica especialitzada. Per fer-ho, el que proposem, també ho recull aquesta ordenança, és la creació d'una comissió d'experts, una comissió d'experts que estaria formada, la nostra proposta és per un tècnic de l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa, un tècnic de Dinàmic, del Consorci Dinàmic, un representant del PIAM i un gastrònom de referència que triï aquest Ajuntament. Aquest equip expert, el primer encàrrec que tindria a partir de la seva creació seria precisament posar sobre la taula uns criteris, un protocol, objectivar tota aquesta valoració perquè ens permeti el que dèiem abans, sobretot posar en valor l'oferta gastronòmica que ja tenim en aquesta zona de la ciutat, potenciar-la no només pels establiments que tenim avui dia, sinó pels que puguin venir a desenvolupar la seva activitat al centre de la ciutat i, evidentment, també amb el suport d'aquesta comissió d'experts, també ajudar a tota la gent que tingui alguna activitat de restauració i tingui ganes de millorar i de fer un pas endavant a nivell qualitatiu, doncs que també ho pugui fer. Aquesta seria bàsicament la proposta. Gràcies. Gràcies, senyor Sellabona. Intervencions dels grups. Senyora Roca. En aquest cas seré jo. Com ja ha dit el senyor Sellabona, es divideix en dos punts. Nosaltres també hem considerat que són dos punts. El primer ens agrada molt i, a més, la senyora Torres també ja n'és coneixedora, que moltes vegades també havíem portat aquesta nova taxa en les reunions que fèiem d'ordenances fiscals, doncs ara ja és amb el Covid, amb les trobades que vam fer, i ara en aquest cas doncs s'ha constatat o s'ha consolidat ja com un fet. El segon ja és el que no ens agrada gaire, però més que tot perquè potser ara si no ens l'acabarà d'explicar, ja amb l'explicació d'ara ja hem tingut una mica més de dades i després si ens ho acaba de complementar, és els criteris aquests específics per instal·lar les terrasses dins els límits del PIAM.
perquè més que tot és el fet de condicionar i llavors què entenem per qualitat, proximitat i gastronomia especialitzada, oferta gastronòmica especialitzada. Perquè si som realistes, dins ara mateix dels límits del PIAM, de temes de bars, restaurants, cafeteries i fleques, amb valor afegit, amb qualitat, proximitat i gastronomia especialitzada, anem una mica escassos. Per tant, és en els que tenim ara els obligarem a fer tots els canvis o són els de noves obertures? Com anirà, com definim qualitat? Quin criteri és el que és qualitat? Perquè si és relacionat a l'oferta gastronòmica o és que una Coca-Cola ha de ser de qualitat? Si un bar només serveix Coca-Coles, qui entén si la Coca-Cola és de qualitat o no és qualitat? Perquè també sabem que els espais de les terrasses són espais de socialització, donen vida al carrer. Si ara comencem a limitar aquests espais, ens quedarem també en un barri vell sense terrasses. I finalment, si en aquest cas, si es fa tot això, aquesta comissió d'experts que es crea, ajudarà o assessorarà a tots els propietaris que ara tenen terrasses a fer aquest canvi. I no només assessorar i fer el canvi, sinó que després, si s'han de fer molts canvis, hi haurà ajudes econòmiques, hi haurà més intervenció, que només no vull que vostè, no, aquest any no li renovem la concessió de la terrassa perquè només me ven Coca-Coles i no aporta cap valor afegit. Més que tot, si ens pot aclarir tot això i després, ja si hi ha algun altre dubte, ja tornem a preguntar. Gràcies, senyora Roca. Senyor Guix. Senyor alcalde, moltes gràcies. Nosaltres ens alegrem que arribi aquest punt en el plenari municipal. Justament és un punt que ja vam recollir com hem fet el treball de grups de la crisi del Covid, doncs que vam elaborar el pla de reactivació econòmica i d'ocupació d'Olot i la comarca. Justament aquesta filosofia estava recollida ja en aquest document i nosaltres vam fer algunes aportacions, algunes esmenes, al·legacions que anaven en aquesta línia. Li recordo tan sols un parell d'aquestes al·legacions que vam fer, que els bars, restaurants, cafeteries que siguin de concessió municipal haurem de tenir als seus menús una àmplia oferta de productes de proximitat, de producció integrada i ecològics. Clar, en aquest cas les terrasses també serien com una concessió municipal, per tant entrarien en aquest grup. Perquè lògicament l'Ajuntament cada any dona la concessió de les terrasses en un espai públic. També dèiem en el punt 10 aprofitar la sinergia que ha creat la plaça de Mercat, també el Tell dels Sastres, les fleques artesanals, les pastisseries, les carnisseries, els comerços de productes alimentaris tradicionals, per crear una marca de qualitat d'establiments de productes alimentaris de proximitat al barri vell d'Olot. Per tal de potenciar aquesta marca s'haurien de fer polítiques expansives per tal d'incentivar els productors agroalimentaris de la comarca si instal·lin al barri vell, com s'ha fet a la plaça Major, a la plaça Mercat. Per tant, doncs, ja anem en aquesta línia, per tant, veiem positiva aquesta aportació. Únicament que volíem fer una petita al·legació en el que era la redacció de l'ordenança, en el sentit que en aquest grup d'experts que han d'examinar si la carta que ofereixen, els productes que ofereixen les terrasses són adients o no, que potser posar una persona que sigui de la competència, que sigui de l'agrupació d'hostalatge doncs, La Garrotxa, potser no és massa adient, i nosaltres incorporaríem un expert més que podria ser un professor especialista del cicle de productes alimentaris que tenim a l'Institut La Garrotxa, que per tant podria ser una persona més tècnica, més neutral, i que per tant podria ser una bona aportació per aquesta comissió d'experts. Simplement això. Moltes gràcies, senyor Cal. Gràcies, senyor Guix. Per al grup d'Esquerra, senyor Quintana o senyora Suescun? Senyor Quintana. Bé, gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Bé, nosaltres, primer de tot, valorar que sempre les iniciatives, en aquest cas, que tenen relacionades amb la restauració del comerç, jo penso que són bones i a vegades també les coses s'han de provar i hem de veure com funcionen. Nosaltres també tenim més preguntes que sobre la qüestió, entenem tot el redactat, però sí que ens agradaria potser concretar la seva visió, que ja que vostè les ha plantejat juntament amb la gent del PIAM, quin és l'objectiu final? O sigui, s'entén el redactat perfectament, però què es busca? Que la restauració tingui, augmenti la seva diguéssim, qualitat d'oferta, com ha dit la senyora Adriana, és un concepte que potser caldria, potser es pot fer més endavant, definir clarament què vol dir, perquè són escoltar ofertes molt diferenciades de productes. Si el que es vol és que s'obrin nous, favorir que s'obrin més comerços, val? O mirar de reordenar els comerços que hi ha i no sé si això podria afectar negativament a algú. Ella ho ha preguntat també, si això és per nous comerços o perquè o és per reordenar una mica tot. Valorant positivament sempre les accions en aquest cas. El dubte aquest és més la finalitat, s'entén el redactat,
la finalitat exacta, quin és l'objectiu, diguéssim. A vegades hem parlat tots, nosaltres també, d'això, de posar indicadors i objectius, no? L'objectiu concret de l'hora de vostès, quin seria, no? I l'altra cosa és que si, entenc, que ho fan perquè millori l'oferta, perquè llavors això no, si és, entenc que és una cosa que està plantejada positivament, perquè la circumscrivim només d'aquesta zona, el nucli antic, i si és una mesura que és positiva no la fem a la resta de la ciutat, no? Ja, moltes gràcies. Gràcies, senyor Quintana. Senyor Sellabona, pot respondre les preguntes que li han fet? Sí, senyor alcalde. Intentaré anar una mica per ordre. N'hi ha algunes, com deia el senyor Quintana, que són una mica iguals que algunes que ha plantejat la senyora Roca i, per tant, ja es donarà per contestat. A veure, quan parlava una mica dels espais que tenim, actualment, si descomptéssim aquests espais gastronòmics, ens situaríem al voltant d'unes 17 ocupacions, d'unes 17 terrasses que ens serien dins d'aquest àmbit. Jo penso que ja dins d'aquest àmbit tenim una oferta gastronòmica de qualitat. Penso que tenim establiments, activitats que ofereixen una oferta gastronòmica de qualitat, que ja treballen amb productes de proximitat, que treballen sempre amb aquest objectiu principal d'oferir qualitat. I, per tant, penso també, per altra banda, que aquells que fins i tot vostè ara apuntava, no?, que pot ser que encara tenen un marge de millora fins i tot important, que poden fer un pas endavant, que pot ser un motiu més perquè aquesta activitat evolucioni, pensem que cap a millor, és el que perseguim també, és el que perseguim. La voluntat en cap cas és que s'eliminin o desapareguin terrasses. En cap cas és aquesta la voluntat, és tot el contrari, és que aquestes ocupacions que hi ha puguin millorar, i si aconseguim que, a més, que aquest podria ser també un dels objectius, com deia el senyor Quintana, aconseguim que aquesta zona tingui un segell identificatiu on te fa més atractiu fins i tot algú que vulgui iniciar alguna activitat de restauració en aquest àmbit del Piam del nucli antic, ho veiem favorable, no? Si es converteix en un pol de la ciutat on la gent ho associa a una marca o una bona prestació de qualitat gastronòmica, pensem que té un valor afegit molt i molt potent per tota aquesta zona. D'acord? Quan demanava que, evidentment, aquests espais de terrassa són també espais de socialització, evidentment, no vol dir que aquests establiments no podran vendre un refresc o no podran vendre aquest tipus de producte. El que sí que diem és que perquè hi hagi una ocupació de la via pública en aquest àmbit, pensem que ha de tenir un valor afegit que vagi més enllà d'aquesta venda d'un refresc o d'una bossa de patates, per exemple. No vol dir que no les pugui vendre, però pensem que s'ha de poder complementar, li hem de poder donar un sentit més enllà de que només tingui aquesta oferta, que un dia anem allà, ens assentem i l'únic que ens ve de gust és prendre un refresc, evidentment, i té tot el sentit del món, i no anem a trencar aquesta tendència, però pensem que sí que se li pot demanar que més enllà d'això, si algú vol anar una mica més enllà, com a concepte d'activitat gastronòmica, tingui un concepte més elaborat que aquest. Aquesta és la intenció principal, d'acord? El grup assessor, el grup d'experts, evidentment, com diu l'ordenança, el que nosaltres demanarem és que ens presentin una documentació, una proposta, que ens expliquin exactament què fan, què persegueixen amb aquesta activitat que desenvolupen, i a partir d'aquí no serà una simple valoració de dir un retorn fred, podríem dir-ho d'un sí o un no, sinó que és un retorn, evidentment, amb matisos, amb suggeriments, amb coses que fins i tot es podrien millorar, amb coses que jo penso que podran ser d'aprofitament per tots aquests restauradors. Com els deia abans, l'objectiu és millorar. L'objectiu és que tinguem una oferta que sigui millor que puguem tenir a dia d'avui, repetint, i repeteixo, que ja a dia d'avui tenim molts espais de qualitat. També, com deia el senyor Guix, celebro que compartim aquest punt de vista de que és un element reactivador d'un sector molt important també de la nostra ciutat, com és la restauració, i em sembla molt encertada aquesta proposta que fa, i per tant, si el senyor alcalde no té cap inconvenient, jo penso que estaria molt bé incorporar a la proposta el fet d'incorporar aquest professor. Em sembla una figura molt interessant, la tenim a la comarca, a la ciutat d'Olot, com molt bé diu, i em sembla un perfil molt interessant. També deixar clar que quan parlava de l'associació d'hostalatge,
estava parlant d'alguns dels tècnics que té l'associació d'hostalatge, en el sentit de que no fos algun membre propietari d'algun altre establiment i que poguéssim entrar en alguna confrontació d'interessos. Per tant, això també ho tenim previst. I després, finalment, el senyor Quintana, em sembla que li ha anat contestant una mica els objectius que perseguíem, però em reitero, potenciar, posar en valor tota aquesta zona, tota l'oferta gastronòmica que té la ciutat i que pot tenir en un futur en aquest àmbit del PIAM del nucli antic, i per tant aquest és el principal objectiu, un augment de la qualitat. Gràcies, senyora Sellabona. Alguna altra intervenció abans de que passem la proposta a votació? Anem a aprovar-ho, anem a millorar el nucli antic. Senyora Roca. En aquest cas, no sé si seria també important, potser, no sé si és ara, ara que és aprovació inicial, canviar allà on es parla a vegades de qualitat per concepte més de valor afegit, que també s'ha referit moltes vegades al senyor Sellabon, al senyor Quintana, doncs potser queda més ben explicat amb el concepte de valor afegit. Què t'aporten? Doncs més que qualitat, perquè és més subjectiu. Quin valor afegit doncs ens aporta aquest establiment? I després parla moltes vegades d'oferta gastronòmica. Molts bars, en aquest cas, no tenen oferta gastronòmica, a vegades no tenen ni cuina. Llavors, en aquest cas, com seríeu? Això en el protocol quedarà establert? Sí, com li deia abans, el primer encàrrec que farem és la redacció d'aquests criteris, d'aquest protocol. Penso que aquest serà el moment de poder-ne parlar en profunditat, que vostès també podran veure què ens proposen la gent especialitzada que volem posar en aquesta comissió, que són els que ja entenen, que ens podran dir exactament en quins criteris ens podem fixar, i per tant jo m'emplaçaria que els hi poguessin fer aquest encàrrec, que poguessin veure quines són aquestes propostes, i el que deia abans de valor afegit, a mi em sembla bé que poguéssim revisar i poguéssim buscar quin encaix tindria, o afegir-ho en aquest llistat que dèiem sempre, qualitat, proximitat, oferta gastronòmica especialitzada, i poguéssim posar que representi un valor afegit pel nucli antic. Em sembla molt encertat. Molt bé, doncs moltes gràcies pels aclariments, senyor Quintana. Sí, res, primer agrair les explicacions del regidor. Res, com el que deia abans, nosaltres, primer de tot, sempre que intentar fer accions, nosaltres creiem també a vegades que s'han d'aprovar coses. És veritat que entenc que queda això, aquest protocol, que és un redactat que s'entén l'intenció, però també pot generar una miqueta de confusió. Nosaltres, si que ens passem el protocol, tot i expressant que no ho veiem malament, diguéssim, nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Molt bé. Doncs, si els hi sembla bé, passaria... Sí, sí. Disculpa, només, senyor alcalde, només que comencem per la zona del PIAM, precisament per això, per veure com funciona, i no descartem que pugui anar més enllà. Molt bé, doncs ara sí, portaríem la proposta a votació. Vots a favor d'aquesta aprovació inicial d'aquesta modificació de l'ordenança. Vots en contra. Abstencions. Doncs donaríem per aprovada inicialment. En tornarem a parlar, tornarà a passar per aquest plenari.